Una cosa tenim a Esquerra és la gran quantitat de bones persones, gent valenta i compromesa, que parla de manera clara i contundent, que no s'avergonyeix dels seus orígens, sinó que els defensa com a millor patrimoni del país. Persones que lluiten dia a dia per la República i per la seva gent. Gabriel Rufián i Joan Tardà en són dues d'elles, i és un honor per la gent d'Esquerra que avui defensin amb tanta fermesa i amb tanta dignitat la nostra veu al Parlament espanyol. Gabriel, Joan, endavant. Som el sol. Bé, m'he de repartir el temps amb el gran Joan Tardà, així que seré breu. M'heu de permetre que comenci complint una promesa. Durant tota la campanya electoral va haver un noi que ho fa prou bé, que em va demanar pràcticament a tots els actes que el saludés. Sempre em deia, parlaràs avui? Sí, saluda, sóc que tal. I jo, clar, pensava com t'he de saludar, un acte electoral, no? Com ho he de fer. Així que avui sí que crec que ho puc fer. Potser alguns de vosaltres el coneixeu. Així que és un noi que és molt fan, molt grupi meu. Bon dia, Isaac Pereira. És que si no, no deixarà de passar-me whatsapps cada matí, cada tarda i nit. Bé, porto 3 mesos pensant en això. Què fem a Madrid? Doncs cabrejar molt, a molta gent. Es posen com el nen de Volkswagen, aquest que es posava tan vermell. Per què? Doncs perquè diem veritats, diem que van perdre i que nosaltres vam guanyar. Són dades, és un fet empíric. A part de dir-li a Ciutadans que és l'hacendado del Partit Popular i a part de no regalar la imatge de Catalunya a Albert Rivera, que diguéssim que és el català amable i correcte, el que diem és que Catalunya ha iniciat un procés d'autodeterminació. Una cosa tan gran com aquesta. Hi ha 2 anècdotes que a mi m'agrada molt explicar, que jo crec que reflecteixen molt el que estem fent a Madrid. Una la protagonitza el capi, Joan Capdevila. Joan Capdevila el van ficar a la comissió de Ràdio Televisió Espanyola. Per què? No ho sabem, però el van ficar. I ell, estàvem allà a la reunió i els representants, molt amables, de Ràdio Televisió Espanyola començaven a parlar de Mariló Montero, de Bertín Osborne, de Televisió Espanyola, i el cap hi va un moment que va dir, perdó, jo no conec ni a Mariló ni a Bertín i de fet no tinc sintonitzada a Televisió Espanyola. I ells es van quedar com molt sorpresos. Bueno, reflecteix una mica la desconnexió, desgraciadament, de tota una maquinària mediàtica i política. La segona anècdota la va protagonitzar la gran Anna Surra l'altre dia, que va ensenyar com ha fet avui el seu passaport de refugiada i li va dir a un senyor que és president d'un país veí que no tenia ni idea del que hablava. I després aquest senyor es va mofar de l'Anna Surra i el seu grup parlamentari, que hi ha bolsos i gemelos, que val el mateix com salari mínim de qualsevol ciutadà de l'estat espanyol, es va mofar també amb ell, de l'Anna Surra. Li va dir textualment, usted se desqualifica sola. Jo li diré, la propera setmana, i li dic a la Anna, amb qui tinc l'honor de compartir projecte polític, tu, Anna, atesores un solo dia de tu vida, más dignidad y decencia que todos ellos en una vida entera.
passo la paraula al mestre. El que fem, posar un mirall davant de tota aquesta gent i es cabregen tant perquè es veuen molt lletjos. I el quadre que tenen al desvan, com a Dorian Gray, se resquebraja cada vez que hablan.